veu a la càmera, hem de travessar totes aquestes muntanyaques d'aquí davant. Home, aquí hi ha un pedregar, eh? Home, Aquí hi ha un pedregar, guapo. Olé! La Noé ha passat pel pedregar amb el senyor Pep com si fos per la Rambla, això. Doncs això és ja, a veure... Igual és aquí, just allà on hi ha la... Sí. l'altre tros de la muntanya. Tio! És aquí, no? Hombre, tu què et sembla? Madre molt mia, guai, això, madre tio. mia. Madre mia, madre mia! Bueno, paro aquí, Per aquí. foto marxa enrere i doble freno i les falques i tot. No? Home. No sé si això us sembla prou inhòspit o necessiteu alguna cosa més. No, salut de càmera, després em diuen que no surts. Aquí no hi ha ni el tacte, xavals. Espectacular. Espectacular és poc. Hem hagut de fer mitja volta perquè pel tema de les pluges que hi va haver fa un mes es veu que la pista aquesta l'ha destrossat. Llavors el que hem tingut la sort que tenim habitualment que ens hem trobat a un noi que portava un camió, hòstia, que portava un camió que el que fa és carregar sorra per aquí. Sí. I ens ha dit que no tiréssim per allí, sobretot, que la carretera, ja ho estàvem veient, que s'estava complicant. I hem vist que hi havia allí com que havia baixat un torrent i havia trencat el camí, i sí, vale, hi ha bots, però aquell bot era... Que molt bé, que el Pepito va molt bé, Però es pot fer el que es pot fer. Clar. I no cal anar a buscar el que no tenim. Exacte. I res, ens ha convidat a un te, un tros de pa, i ja està. I ara ja tirem cap a Zagora. En principi estem buscant la carretera, a veure si la trobem. Hòsties. Què? Hòstia, no has vist el... Hi havia un esborany, tio, que cabíem tu i jo junts dintre. No l'he vist. Home! Gràcies a Déu que no l'he vist. Déu-n'hi-do. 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 Anem bé, és que tota la pista. Sí, la pista és... Mare de Déu. Quins esboranys, tu! Però mola, és xulo, però t'agafa una mica de cangueli de tant en tant. Hòstia, tenim la carretera aquí al costat i no la podem travessar, ja em diràs tu. Però, a veure, d'alguna manera l'hem de passar. Vigila que hi ha sorra per allà. Que hi ha sorra per tot arreu.
Bueno, això és el que és. Això és el que és. Això és el que és. Això és el que és, fer les coses a la brava, així... Aquí, sense filtres. I anem tirant. I suposo que ara arribarem a algun punt en què podrem enllaçar amb la carretera. Això és el que fem quan no sabem on anem, doncs va a l'explorador a mirar-s'ho. El que passa que ell va tirant i quan ja no em veu, llavors me crida, saps? Vine cap aquí! Jo no sento res. No, si és que s'esperarà que no el vegi el tio. Ja està, ja quasi no el veig. Ja no li veig ni cap, quasi. Ja no li veig cap pal. I vinga, i tira encara. Vinga, que l'he vist... Encara tira. Mare de Déu. És que no és el mateix tirant darrere des d'aquí que tirant darrere des d'on s'ha fotut ell. Has de girar. Què dius? Has de girar. Bé, No hi ha hagut manera. molt bé. Doncs vinga, puja que girarem. No, perquè hi ha un esborany. És un Allà. esborany. No, hi ha un esborany. Ja, jo dic- O sigui, no, és que hi ha un... És que pràcticament es pot passar tot. Però al final està... No, o sigui... No. Toma ja. Toma ja. Pues ala, ja hem sortit a la carretera. No, unes declaracions. Ho he fet molt bé, però és que sempre estàs al mig, també t'ho he de dir. Vaig a fer unes declaracions millors. Hem sortit. Estic molt contenta. Sí, ja se't nota. Sí? Voleu pujar? Ça va bien? Allez, avec la gomme. Glagom? Ça y est. Sí, que ve... de la ruta. Merci. A veure, espera. Espera. Arregla el silló. Sí. Espera. Avui suposem que tindrem una activitat interessant perquè hem vingut amb un noi que hem conegut que es diu Josep, no sé pronunciar, Josep. Josep, que es diu Josep. Ell ve recomanat per una agència que es diu Milon Tours Morocco, que és de Tarragona, i ell té una agència aquí local que la va fundar el seu pare o el seu avi, Sí. que es diu Caravan du Sud, i organitzen sortides aquí al desert de Chicago. Però li vam deixar clar que nosaltres el que volíem era fer unes classes de conducció per la sorra, Aprendre a conduir per la sorra. perquè després tenim Mauritània, ara també volem anar per aquí a fer unes rutilles per aquí, per la zona aquesta d'Erchigaga, que són les dunes més grans que tenen aquí al Marroc. Sí, ens han portat, bueno, el que hi ha més a prop de Zagora, que són la cooperativa de potiers, What? de gent que treballa al fang. Exacte. Això. En castellano són alfareros. Alfarero. No sé ara com se diu en català. I, Els que treballen al fang, sí. I la biblioteca corànica que tenen aquí, que tenen una biblioteca de 4.000 llibres manuscrits, i el més antic data del 1060, em sembla que ens deien, Sí, que ve de Còrdova. que ve de Sí, i a més tenen, o sigui, a més d'això, tenen una casba subterrània. És a dir, una ciutat subterrània. Sí, la veritat és que està molt fresquet allí. Sí. Viu gent, O sigui, no és que Sí, sigui sí. una cosa com aquestes caixes que veus així, mig derruïda, això, no, ja està habitada. És tot prou interessant per explicar bé i tal. Hem vist com fent tot el que és fet de fang, que ells s'utilitzen per fer els tagins, per fer els plats, per fer... Bueno, de tot. Ens han explicat, evidentment, d'on treuen els colors, d'on treuen el fang, com el couen. Pues, la gent que els cou amb uns forns que ho hauríeu de veure. Forns antics, bueno, d'aquests que són fets amb fang al voltant i tenen una bòveda, llavors van posant allí tots els articles amb unes separadors, no
què ens ha dit? Que guanyaven quan al mes? 400 dirhams al mes, que són 40 euros. Exacte. Aquí està el tema. No ho sé. I ara doncs, ens dirigim cap al desert i bueno, ens ha dit que ens ajudaria, aniríem a jugar pel desert. Sí. A veure si bueno, intentarem pujar dunes, baixar dunes, quedar-nos Quedar-nos encallats, a veure si podem utilitzar les planxes de sorra, que tampoc hem provat de treure-les. I aquestes coses nostres. sí. Occasionally I set them free. Don't hold me back now, I'm in the lead. This part, so cold life. This part, so cold life. What a time to be alive. Lately, I've been dancing on my own so bravely. Steady steps on the ground. Hate me, but I ain't never coming down. Never coming down. 'Cause lately I've been dancing on my own so bravely. Another round on my mind. Hate me, but I ain't never coming down. Never coming down. I'm never coming down. Com se posa? El Pol s'ha costat. Cremant aquí al desert de Chicago, a 40 graus que estem, cap al campament del Caravan do Sud, a prop de Hamid. Retransmitint en directe Òscar i Noemi fregits. Fa molta calor. Fa molta calor. Hem estat fent unes proves amb el cotxe i va prou bonic, va prou bé, per dunes. Això és pedregar, però hem anat per dunes. Sí. Després us Després mostrarem. tornarem a fer, clar. Després us mostrarem com va i les nostres habilitats. Ja estem ballant a la sorra, és superxulo, és com si patinessis. I ara anem amb la reductora, en la seva versió low. I va molt bé, va molt bé. Va molt bé. I ara encara ballarem més, xiquets. Això mola, això és guapo, això és guapo, guapo, guapo. Uau! I com tira el Pep, xiquets? El senyor Pep s'està portant com, bueno, Bueno, no hi paraules. és espectacular. O sigui, jo estic enamorada. Mira que pensava que no m'enamoraria D'un cotxe. d'un cotxe. No, perquè... Home, si t'has enamorat de mi, Bueno, no, però em refereixo al Golf que teníem, era com un fill. I ara aquest, jo pensava, no m'agradarà tant. Collons, deixa una mica d'espai, que si no ens mengem tota la sorra. Bueno, aquí estan els camells, que estan aquí al costat de la font. Vols dir alguna cosa? aquí. A veure, No sé, mira'm una cara que em fa por. sí. T'ha fet por? Sí! Com ha anat això? Vaig sobrar de potència, xaval. I Anem sobrats? anem sobrats, anem sobrats. A Exacte. Mauritània ens ho farem amb la xorra, veuràs. Madre mía, que ens estem venint a Que dalt. nos venimos arriba. Això és com si patinessis, de veritat. O sigui, és que el cotxe va fent... Va lliscant, va lliscant. És molt divertit.
Però és que a més mous el volant i veus com s'agafa i... Hòstia, és que mola, tio. No, de veritat. És una sensació que ni que m'ho haguessin jurat. Pla. Completament pla. Hi ha un munt de pistes, amb la qual avui, com que anem amb aquest xic, tot és fàcil, perquè no hem de seguir i ja està. Però avui en dia, amb el GPS... Exacte. Perquè no t'estàs, i llavors tu, segons et digui la fletxeta, cap on tens enfocat el cotxe, com aniràs cap a un lloc cap a l'altre. Un desert de dunes, d'aquell de dunes, això sí que és terrible. Perquè això sí que jo no sé com ho fas. No, perquè llavors allí, de més, si et quedes enxugat entre dues dunes no veus res més. Clar. Doncs bueno, a veure si arribem ara aquí al nou campament i fem unes altres provetes d'això de... De sorra. O Sí. avui o demà al matí. O avui demà al matí. És que fot una calor que mata. Però almenys no hi ha mosques, tu. Molt bé. No tienes que frenar. Abajo, para ayudar el coche tienes que bajar, bajando. A la derecha, todo a la derecha. No? No. A ver, es que vuelve a subir, es que está loco. A veure. Jo crec que és la següent, però bueno. Vale, i com travessem? No, però tranquil, ja ho trobarem. Ah, vale.